Els operaris ja treballen per recuperar un dels espais verds més reivindicats a Horta-Guinardó, els jardins de la masia de Can Fargues, que acull l'Escola de Música Municipal del districte. A mi em anirà bé. Jo amb una germana que tinc gran, anem a donar una volteta, ens assentem aquí i ens va bé. Si se recupera un pulmón más, además que hace falta. Barcelona necesita espacio verde. Esto es una cosa que le dará al barrio mucha vida y esto es lo que queríamos todos. L'actuació preveu la neteja i condicionament dels jardins, la instal·lació de mobiliari d'una pèrgola i la restauració de la font ornamental. Estava prevista pel proper mandat, però s'ha avançat perquè l'Ajuntament ha decidit destinar a l'arranjament dels jardins la partida que tenia prevista per a la reforma de la plaça de la Font d'en Fargues, aturada per un conflicte legal. Per no perdre aquest pressupost, es va traslladar a una actuació que el barri també demanda amb molta intensitat, com és l'arranjament dels jardins romàntics de la masia de Font d'en Fargues, que comencen ara mateix. Les obres disposen d'un pressupost d'1 milió d'euros i han d'estar enllestides l'estiu vinent. Els més de 20 arbres que s'han de retirar seran reciclats en una planta de compostatge.